Olá, estàs? Com estàu? Espero que estigueu bé. Nosaltres estem aquí en família, en la petita família, fent panades i Hola! me Aquesta és la meva. Aquesta. feia ganes, bé, dic-vos que vos enyor molt, que me faria ganes donar-vos abrasades, com sempre, i besades, però de moment no pot ser. I vos vull mostrar el tipus de panades que nosaltres fem d'un parell de tipus, però unes que són un poc especials. Hi posam, empleam farina d'espelta, posam un tassó d'aigua teba, un tassó d'oli i la farina que sabeu d'espelta, val? I queda així. Després hem tallat verdura, hem posat xíxaros, ceba i carxofa i ben trempat, ben trempadet. I després mos posam a fer la panada i revolteam una mica de tobat i després fem la panada. Veiem com mos sortirà aquesta. Ara que estic davant una pantalla, no sé com me sortirà, però procuraré. Bé, perquè el vídeo sigui més curt, vos mostraré. Després hi posam la verdureta, fem una tapadoreta, i mos queda més o menys així, una panada. I bé, un altre dia vos saludaré, un beso molt gros, molt gros, molt, molt, molt gros.